Recentment hem fet aquí a IQS una trobada amb els estudiants que ha sigut la mar d'interessant. Consistia en que en tenir un intercanvi en què tothom explicava les seves dificultats per estudiar des de casa, cosa que hem de fer, com tots sabeu, des de fa ja bastants mesos. I de totes les coses que es van dir, hi ha coses, dues molt destacables. Una, que ja sabem, que és que el mòbil distreu molt i que si et vols posar a estudiar l'has de deixar a part. Que hi ha, diguéssim, milers de motius per distreure't, no? Amb el mòbil i també amb l'ordinador, de fet, no? I el segon punt més sorprenent és que tots els estudiants explicaven que per poder realment assimilar les lliçons el que és necessari és agafar un paper i un boli i imprimir-se els apunts o imprimir-se aquelles diapositives i reelaborar-ho físicament, escrivint. De manera que, doncs, és molt més significatiu això del que sembla, perquè és, el que ha succeït és que la tecnologia ha avançat massa de pressa. Està realment més enllà del que les nostres capacitats necessiten per poder assimilar la informació. I em feia pensar que en el futur, potser, quan els estudiants arriben a IQS, que ja portaran el seu propi ordinador, el que els haurem de fer és regalar-los una llibreta i un boli i dir-los: aquests seran els vostres veritables companys per l'estudi.